i el seu objectiu és promoure la cooperació i la comprensió entre intel·lectuals i escriptors per tal de ressaltar el paper fonamental de la literatura en el desenvolupament de la cultura al món. I de fet, el PEN és una organització internacional, però moltes vegades hi ha aquesta mena de subtext en el que intentem ajudar les persones fora de l'Occident, perquè aquí se suposa que ja hem solucionat els problemes, però això és una mica problemàtic. Nosaltres pensem que el concepte de tots els idiomes del món visquent junts és molt important, és el que és més interessant per a nosaltres. I aquest amor per la complexitat explica per què aquest comitè sobre idiomes i drets lingüístics sortit de Catalunya ha estat al centre de la creació dels drets lingüístics